De bon matí, en Tomeu i en Jaume es troben a Cala Gamba per embarcar-se en una petita pastera. Com els pescadors d'un temps, surten a ram. No fan servir motor ni combustible. No fa falta anar gaire enfora. A Cala Gamba mateix comencen a posar en pràctica un mètode de pesca ben senzill, que es fonamenta en l'atracció que senten els pops pels objectes de color blanc. Mira, la història és la següent. En els pots els agraden molt les coses blanques. Val? Podria dur un pedaç, però jo m'estim més dur una cosa que pesa més, ho dur fins a baix, i poso dos peixets a damunt per fer una miqueta d'olor i ells mateixos s'engresquen. I se tracta de passejar-ho una mica, però no fa falta gaire aviat, però m'està quasi aturats. La mà plana i transparent permet veure a simple vista si els pops s'atraquen. Només fa falta saber esperar. Això és una pesca de molta paciència. Avui de matí, quan hem anat a cercar les cipis, feia un fred que pelava i un dels pescadors ha fet un comentari agut i ha dit que al lloc de varigavines hi havia pingüinos. En Jaume és un bon coneixedor d'aquests fons i dels costums dels pops. Veus aquí? Aquí on hi ha la fitora ara, que hi ha aquestes pedres així que estan alineades. Aquestes pedres els ha agafades un pop i els ha duites aquí. Antigament hi havia homes que deien el pop ha sortit d'aquí. Tenien aquesta eina per localitzar-los. O sigui, era algo innat. El pop comú és un animal encara relativament freqüent a les nostres costes. És un mol·lusc del grup de cefalòpodes, com el calamar o la sípia, però a diferència d'aquest no té closca interna. Per això el seu cos és molt flexible i s'adapta a qualsevol encletxa. Possiblement és l'animal invertebrat més intel·ligent. Té el cervell molt desenvolupat i un sistema nerviós complex. Els ulls, grossos, sobresurten del cap i li proporcionen una visió molt bona. El tacte també és excel·lent. Les terminacions nervioses dels seus braços li aporten informació sobre tot allò que hi ha al seu voltant. Per tot això, és un gran caçador. Captura peixos, crancs, llagostes o mol·luscs gràcies als moviments ràpids dels seus braços que li permeten agafar les preses amb les potents ventoses. Dins Cala Gamba no hi ha sort, així que decideixen sortir cap a la raconada del peu del gegant, de vora una antiga pedrera. En Jaume és fill i net de pescadors. De ben petit sortia a pescar amb son pare i ha continuat dedicant la seva vida a la mà. Coneix bé la badia de Palma i ha viscut les transformacions que han alterat aquest entorn. A la badia hi ha hagut una cosa que l'ha fotuda més, la regeneració de les platges. Mira la quantitat d'alga morta que hi ha aquí baix, i tot això és perquè l'arena no la deixa sortir de fora. Totes les pedres que ell coneixien, tot això estava tapat. Clar, sormeig, la jonquillera no hi passava per damunt. Ja de tornada cap a port, fan un darrer intent de vora l'escollera. Aquí en Jaume ens parla del tipus de l'embarcació que utilitzen, la pastera. Bé, anem amb una embarcació al rem perquè aquesta pesca se fa el més a poc possible. I la pastera és una embarcació ideal, degut que com que és molt plana, la banda de baix és molt estable i te permet poder-te posar a un costat sense que tinguis una escora i per poder atracar molt a la vorera, que és allà on tens més possibilitat de trobar un animal d'aquests. Després de molta espera, finalment apareix el primer pop, que ha agafat ben fort la peça blanca. El pop és un animal molt depredador i li costa molt trobar menjar i quan el té a la vora l'embotonen les 8 pates, abraça la captura i comença a rogar. Aleshores, el pop el pot pujar fins a tall d'aigua i ha d'anar una mica viu amb un salabre en la mà i agafar-lo antes de que se'n vagi. Amb tota facilitat, en Jaume puja el pop i l'agafa amb la mà.
Que vols que el mati com els matava antigament. Hi ha un nervi que els hi passa per mig dels dos ulls i que és el que du el sistema nerviós que va cap a les cames. Una mossegada i per avall. Aquests mesos de l'hivern és l'època adequada per pescar els pops a prop de la vorera. De mitjan desembre fins a mitjan febrer, ells s'atraquen en terra per desovar i per fer la fressa. I quan el pop ha desovat, se'n torna a anar a agafar aigua. I per més de febrer a març ja és difícil tornar a agafar d'altre. Mira, el torn. Es veu que aquest era el lloc bo perquè poc després del primer n'enganxen un altre. En Jaume el puja, però quan és gairebé a la superfície, s'amolla. Una vegada al fons, el pop torna a agafar la peça blanca i el pugen, així en 5 ocasions. Però notes que tens el pop a la tiradora degut a que ell intenta anar-se'n amb aquesta propulsió en xorro, intenta allunyar-se o intenta endur-se en la captura allà on ell vol. I això és la història. Aquest s'ha llegit i escriure. A la fi, al 6è intent, i amb l'ajuda de la fitora, agafen el pop. Aquests animals són molt apreciats a la cuina, però la seva preparació té els seus secrets. Antigament, perquè el pop fos fluix, el que se feia és que s'anava damunt la tenassa i se li pegaven un cots. Quants? T'ensenyaven a pegar-n'hi 33. I per què? Perquè era l'edat de Cristo quan va morir, no? I després se li feia donar la sabonera. Com era donar la sabonera? Donar la sabonera és que agafaves el pop i el fregaves a damunt la tenassa i era per llevar-li aquell llim que té. El pop té un gran valor comercial i és una presa molt preuada pels pescadors. Però la pesca és ara molt diferent a la d'un temps, quan només es capturava per mètodes artesanals com aquest. Això, com veus, és una pesca totalment selectiva i sostenible. Aquí no hi vendrà un marbre ni una variada a picar a una pedra blanca. Però si en canvi un pop sí. I sostenible, per mort de que no està permès pescar-ne més de 5 quilos per persona i barca. Aleshores, és un recurs que, si se té una miqueta de seny, tindrem pop per anys. Ben satisfets amb els dos pops, en Tomeu i en Jaume tornen cap a port. I això és el més sostenible que tenim. Vinga. Sense cap emissió de CO2. Ni renou. Ni renou. Això és passar gust i, a més, fer exercici estalviant hores de gimnàs. Home, és gaudir de la natura. No, en aquest no. Per veure'ns altres és més guapo.